La marxa nadalenca serveix d'alguna manera per acomiadar l'època de Nadal a Olot. Unes 200 persones es van aplegar una mica abans de les 10 del matí allà a la plaça Catalunya per preparar-se per a la 13a edició d'una marxa nadalenca que, segons la coordinació de la prova, està recuperant xifres prepandèmiques. Bona participació, està bastant bé perquè estem arribant amb els números del 2019. Que hi havia aquest canvi al 2019. Fa uns quants anys que vinc a fer aquesta cursa, que és molt maca, és molt divertida. Potser el menys divertit és pujar dalt al volcà, perquè puja molt, però la veritat que és un dia festiu, molt maco i bon ambient. Tot això en un recorregut molt cèntric de gairebé 8 quilòmetres que es va poder fer corrent o caminant. L'atleta del Club Natació Olot, Jordi Roura, va aconseguir emportar-se la primera posició amb un temps de 29 minuts i 45 segons. Un primer lloc molt disputat, ja que Pau Seguer es va quedar a només 4 segons de Roura. Joan Guiteres va completar el podi amb una prova de 30 minuts i 43 segons. Per altra banda, Sònia Bassas va ser la primera fèmina a arribar a la línia de meta amb 35 minuts i 25 segons. Al seu darrere, Rosa Matamala, amb 38 minuts i 9 segons, i Mireia Castillo, amb 39 minuts i 21 segons. No, i la veritat que m'ha sorprès molt el recorregut, que he trobat que era un recorregut molt maco, a més, amb un entorn molt maco, molt verd, i m'ha sorprès també que hi havia moltes escales, però bé, m'ha agradat molt. Està molt bé, és una cosa que passa per tot arreu d'Olot, passa pel nucli antic, passa pel volcà Montsacopa, Sant Roc, fa una mica tot, el Parc Nou també, està molt bé, està molt bé. Repetim cada any, si pot ser. Sí, molt bonic, per tot Olot, m'ha agradat molt. La prova especial per a la gent gran i amb mobilitat reduïda va quedar anul·lada finalment a causa de la situació sanitària.